Bé, bones i benvinguts a un altre d'aquests vídeos de les meves lectures del confinament. Avui us porto un llibre que és aquest Atles de l'Oblit de la Tere Ibars, la Teresa Ibars, que el va publicar l'any passat. Jo de fet el vaig llegir abans del confinament, però bueno, ja que som a parlar de llibres, jo crec que li dec a la Tere parlar d'aquesta novel·la, que és una novel·la, que són unes memòries, són unes memòries novel·lades. No sé exactament com ho hem d'explicar això, Tere, però és una de les sorpreses de l'any passat literàries de Lleida. És un llibre que a mi m'ha sorprès perquè és que no... Primer que no... Diguéssim que com a historiador és una eina útil. És a dir, és un llibre que és una novel·la que reflexiona molt sobre el que és la memòria, sobre el que és una sèrie de llocs de memòria que si bé són, diguéssim, uns llocs de memòria molt concentrats en el seu poble natal, en aquesta Aitona, diguéssim, retratada al llibre, són, jo diria, no sé, potser m'equivoco, però tinc la impressió que són compartits per molta gent més enllà del poble, no? La sèrie de personatges que es van retratant, novel·lant al llarg del llibre, són personatges que també existeixen en d'altres pobles, del que en podríem dir el Pla de Lleida o aquest Ponent, o el Pla de Ponent, o les terres de Ponent, digueu-li com vulgueu, que insisteixo, són compartides amb d'altres poblacions. És a dir, tota població té aquell personatge que té una història tràgica darrere, que mai ens hem parat a reflexionar sobre quin és el motiu que l'ha portat a ser extravagant o a viure sol, o en fi, o no tenir una comprensió per part del seu veïnatge. I al mateix temps és una obra, diguéssim, melancòlica, però també, jo diria que esperançadora, no? Perquè ens parla d'un món que sí que és cert que desapareix. L'autora crec que ho diu en més d'una ocasió, perquè per temps, per edat, pel món que ens ha tocat viure és inevitable que desaparegui, però al mateix temps jo crec que perdura més del que sembla. Aquests llocs de memòria, aquest atles de l'oblit, que insisteixo és extrapolable d'altres poblacions, perdura també en les noves generacions, transmutat en noves formes d'entendre la seva cultura popular, però jo crec que també hi existeix. No és un llibre només per a historiadors, no us penseu, És a dir, jo, clar, m'ho miro des de la perspectiva de l'historiador i del que significa la memòria i la història, però va molt més enllà. A mi la Tere m'ha fet plorar llegint aquest llibre, llegint algun capítol, per exemple, el del noi de l'autobús, perquè és clarament... És una història que molts hem sentit al nostre propi poble, una història d'una persona que segueix un camí, en fi, ja ho llegireu, diferent del que seguim la majoria, i que l'hem sentit moltes vegades, en moltes generacions, moltíssimes, no només la generació de la Tere, sinó en la meva generació i segurament en les que vindran, malauradament. És una història que s'ha sentit moltes vegades, no? És una reflexió també personal d'en ella, de la seva experiència familiar. Insisteixo, hi ha moltes històries compartides. La presència del món agrícola, del que significa aixecar-se aviat per anar a collir, per exemple, és una experiència compartida per moltíssima gent, encara que al final hagis acabat treballant una altra cosa a la vida, però diguéssim, tots ho hem fet en algun moment o altre, i per tant això, explicat de la manera que ho explica la Tere, jo crec que és exactament això. És una experiència generacional, és en part el que els americans en diuen una coming of age story, és
una història de com te fas adult. Al final, la Tere una mica explica això, no? Com ella es fa adulta a través d'aquest poble seu meravellós i d'aquests personatges fantàstics que són reals, però que podrien ser tranquil·lament de ciència-ficció, i que, insisteixo, molts hi veurem altres personatges que tenim al nostre propi poble i que formen part de la nostra família comunitària, d'aquesta col·lectivitat que és cada poble, i que formen part de les nostres vides, encara que, diguéssim, ens sembli que no, no? És un llibre excel·lent, està molt ben escrit, d'una forma molt original, que és utilitzar el llenguatge propi de Lleida o del Pla de Lleida, un llenguatge que, en fi, si ets de Barcelona o d'on sigui dels països catalans, no hi estaràs avisat, però que és ric, és plural, és llaminer, és un llenguatge que és sorprenent perquè fins i tot hi ha hagut paraules que jo no coneixia, però que t'ajuda a descobrir també el teu propi entorn, no? Diguéssim, de les Borges a Aitona tampoc hi ha tants quilòmetres, però en canvi hi ha molts quilòmetres de paraules, si voleu, no? I això és bo, això demostra la nostra pròpia pluralitat i la capacitat que tenim d'escriure històries molt diferents, però compartides. Un llenguatge complex, però alhora que a través de la novel·lització de la Tere doncs fa que sigui molt agradable de llegir. Recomanat. Ens veiem la setmana que ve. Que vagi bé. Adeu.